Pensem en qualsevol joc, no sé, el futbol, els escacs... Què tenen en comú? Regles. Sense regles seria el caos absolut, oi? Doncs bé, el mercat, que al final és el gran camp de joc de la nostra economia, funciona exactament igual. Necessita unes regles molt clares perquè la competència, la base de tot, funcioni com cal. I la pregunta és, quines són aquestes regles? Vinga, anem a descobrir-ho. Imaginem-nos per un moment un partit de futbol sense àrbitre, on tot s'hi val. Us imagineu? Seria just? Allò? O eficient? Segurament no, oi? Doncs al mercat passa exactament el mateix. Un mercat sense normes al final només porta a abusos, enganys i al cap i a la fi ens acaba perjudicant a tots. Per això aquesta pregunta és tan important, perquè ens obliga a pensar per què necessitem sí o sí un reglament. Ok, doncs per posar una mica d'ordre, farem el següent. Primer veurem per què calen aquestes regles. Després entrarem en el moll de l'os, la diferència entre competència lliure i competència lleial. Després parlarem de les faltes greus, de les targetes vermelles, vaja. I per acabar veurem per què tot això ens importa. I molt, en el nostre dia a dia. Vinga, comencem pel principi de tot. Per què necessitem regles? Perquè, a veure, posar normes al mercat no és una cosa opcional, és una autèntica necessitat. Són aquestes normes les que permeten que l'economia funcioni i, sobretot, que els jugadors més grans no puguin campar lliurement i fer el que vulguin. Perquè un mercat funcioni de veritat necessita dues coses que són, vaja, fonamentals. Per una banda, la competència. És el motor que fa que les empreses s'esforcin per oferir millors preus, més qualitat, i per l'altra, la informació. Sense informació clara no podem triar bé. Són com les dues potes d'una taula. Si en falla una, tot el sistema trontolla. I és aquí on arribem a la gran distinció del dia. Tenim, per un costat, la competència lliure. Pensem-hi com les regles que diuen com ha de ser el camp de joc, obert per a tothom, sense que un sol equip gegant ho controli tot. I per l'altre costat, tenim la competència lleial. Aquesta ja no mira l'estructura del camp, sinó el comportament dels jugadors. Bàsicament els diu, ei, heu de jugar net. Molt bé, doncs anem a aprofundir en el primer pilar, la competència lliure. Això va de garantir que tothom pugui entrar a jugar. És la base, al final, de la llibertat d'empresa, la garantia que el partit estigui sempre obert a nous jugadors. La idea de la competència lliure és garantir que el mercat sigui obert, que no estigui tancat i controlat per uns pocs, els típics monopolis o càrtels. Però atenció, perquè aquí hi ha una idea clau, un matís molt important. La llei no protegeix els competidors, sinó la competència. Què vol dir això? Doncs que l'objectiu no és salvar una empresa en concret, sinó assegurar-se que el sistema, el joc en si, funcioni. I per què és tan important protegir aquesta competència d'ús? Perquè al final els beneficiats som tots nosaltres. Quan les empreses competeixen de veritat, s'han d'esforçar per ser millors, per innovar, i això, per a la gent del carrer, es tradueix en coses molt concretes, Preus més baixos, més varietat per triar, productes de més qualitat, vaja, que tots hi sortim guanyant. D'acord, ja tenim clar que el camp ha d'estar obert per a tothom, però com han de jugar els equips un cop som dins? Aquí és on entra el segon concepte clau, la competència lleial, perquè no n'hi ha prou en competir, s'ha de fer jugant net. La idea de la competència lleial és ben senzilla, en realitat. Exigeix que tothom actuï de manera honesta amb ètica. Es tracta de guanyar clients perquè el teu producte és millor, no perquè has fet alguna trampa. En l'analogia del futbol, guanyes el partit perquè el teu equip és bo, no perquè has lesionat el davanter estrella de l'altre equip. I tot gira al voltant d'aquesta idea, la bona fe. La llei diu que qualsevol cosa que vagi en contra de la bona fe és deslleial. I què és la bona fe? Bé, és un concepte una mica abstracte, és veritat, però la idea de fons és molt clara. Actuar amb honestet, jugar net, sense buscar dreceres ni enganyar. Perfecte. I com en qualsevol esport, hi ha faltes i faltes molt greus, d'aquelles que són targeta vermella directa. Doncs la llei també defineix quines són aquestes conductes prohibides al mercat. Anem a veure quines són les principals expulsions del joc. La primera gran targeta vermella contra la competència lliure són les pràctiques col·lusòries. I què és això? Doncs bàsicament és quan els competidors, en lloc de competir, es passen d'acord en secret. És com si dos equips rivals pactessin el resultat del partit abans de jugar-lo. Qualsevol acord que tingui com a objectiu falsejar la competència està absolutament prohibit. I de què parlam exactament? Doncs, per exemple, de pactar preus en secret amb els teus rivals, o de repartir-se el mercat, en plan, tu et quedes amb el nord i jo amb el sud. Aquests pactes, la llei diu que són nuls de ple dret. És a dir, no tenen cap validesa legal, perquè són extremadament perjudicials per a tothom. Anem a la segona gran falta contra la competència lliure.
l'abús de posició dominant. Aquí ja no parlem d'un acord entre diversos jugadors, sinó d'un sol jugador que és gegant, molt més fort que la resta. I atenció, ser gran i tenir una posició dominant no és il·legal. El que és il·legal és abusar d'aquesta força per esclafar els competidors. I com s'abusa d'aquesta posició? Doncs, per exemple, imposant preus abusius que no tenen res a veure amb els costos, o negant-se a vendre a un client sense cap justificació. Repeteixo, el problema no és ser dominant, sinó aprofitar-se d'això per eliminar la competència de males maneres. Molt bé, ja hem vist les targetes vermelles per atacar l'estructura del mercat. Ara anem a veure les targetes vermelles per jugar root, les que tenen a veure amb la competència lleial. Són aquells actes que van directament en contra d'aquell principi de bona fe que dèiem abans. I aquí els exemples són molt del dia a dia. Per exemple, els actes d'engany, mentir sobre el que fa el teu producte, o els de confusió, fer un embalatge gairebé idèntic al de la marca líder perquè la gent es confonguís. També tenim la denigració, inventar-se coses falses i negatives d'un competidor. O fins i tot pràctiques agressives, com pressionar algú perquè compri. Tot això és joc brut. Ok, hem vist les regles, hem vist les targetes vermelles i ara la pregunta del milió. I tot això, per què és important? Per què ens hauria d'interessar? Doncs la resposta és molt senzilla, perquè el que passa en aquest partit ens afecta directament la butxaca i la vida. Pensem-hi com una reacció en cadena positiva. Quan les regles es respecten, tenim una competència sana. Aquesta competència sana obliga les empreses a posar-se les piles, a innovar. I quin és el resultat final de tot plegat? Doncs que els consumidors acabem tenint millors preus, més qualitat i més opcions per triar. Al final, tot aquest entramat de lleis té aquest objectiu. Aquesta taula ho resumeix molt bé. La competència lliure és la que assegura que hi hagi partit, que el camp de joc estigui anivellat. D'altra banda, la competència lleial és la que garanteix que el partit es jugui net, sense trampes. Com veiem, les dues són absolutament essencials. L'una sense l'altra no funciona. Per tant, si ens hem de quedar amb una única idea de tot el que hem parlat, que sigui aquesta. La veritable competència ha de ser alhora lliure i lleial. Una competència que no és lliure ens porta als monopolis i una competència que no és lleial ens porta a l'engany. Només quan tenim les dues coses, el sistema funciona de veritat. I amb aquesta reflexió acabem. La propera vegada que anem a comprar, que veiem un anunci, que comparem dos productes, potser podem pensar en tot això, en quines regles del joc estan actuant en aquell moment. Perquè al final, entendre com funciona el partit no només és interessant, sinó que ens fa ser consumidors més conscients i, per tant, jugadors més forts.